Ahir vam tindre reunió com a CGT, estem presents a la Junta de Personal Docent de Tarragona. I llavors, anant a aquesta reunió, una de les qüestions que vam plantejar, que volíem des dels sindicats, era l'oferta educativa inicial per al curs vinent, que és el 2024-2025. Una vegada vam demanar aquestes dades, doncs el que veiem és que la previsió de l'oferta educativa als serveis territorials de Tarragona, evidentment, com sempre, any rere any, només tanquen línies, que bàsicament són grups, a les escoles públiques, instituts, que són 13 grups d'I3 i 8 grups de primer d'ESO, que fan un total de 21 línies en centres educatius públics als serveis territorials de Tarragona. Pel que fa una mica a centre per centre i municipi a municipi, són les següents. A Aiguamúrcia, l'escola Les Moreres passaria d'un grup d'I3 a 0 grups d'I3, que per tant perd una línia. L'escola Sant Jaume de Bràfim, a l'Alcamp, també perd una línia d'I3, passa d'1 a 0. És important també esmentar que en les escoles que són sobretot d'entorns rurals, quan tanquen una línia d'I3, no vol dir que no s'hi puguin inscriure, perquè normalment tenen un grup d'infantil on hi ha la gent d'I3, d'I4 i d'I5, però sí que té efectes a nivell de plantilla perquè es fan els càlculs segons grups i segons ràtio. L'escola Mas Clariana de Cambrils també perd una línia d'I3, passa de 2 a 1, la Bòbila de Cambrils també de 2 a 1, l'escola Sencelles de Constantí de 2 a 1 també, la Bel Ferratel de la Selva del Camp passa de 3 a 1, per tant perd 2 línies, l'escola La Vitxeta d'aquí de Reus perd una línia també, passa de 2 a 1 en I3, l'escola Rocabruna de Valls perd una línia també de 1 a 0, l'escola Valderos de Vandellós de 1 a 0 també, l'escola Torroja i Miret de Vilaseca passen de 2 a 1, el Sant Bernat Calbó i el Calípolis, també de Vilaseca, perden amb 2 una línia d'I3 i després ja passem al que és l'ESO. Les línies de primer d'ESO que es tanquen són l'Institut Collblanc de la Canonja, que passen de 5 a 4, l'Institut Antoni Ballester de Mont-roig del Camp, que passen de 3 a 2, l'Institut Guinjoan i Gispert de Riudoms, que passen de 5 a 4, l'Institut Roda de Berà, que passen de 3 a 2, el Martí Franquès de Tarragona passa de 5 a 4, el Torreforta de Tarragona passa de 5 a 4 també, el Pont del Diable passa de 3 a 2 i l'Institut Tarragona de 4 a 3. Bàsicament, l'anàlisi que fem, quan veiem les dades a nivell global, es tanquen 13 línies d'I3 i 8 en primer d'ESO. Si això sumem les que obrin, etc., ens queda un global d'una pèrdua de 5 línies en grups d'I3 i una línia a primer d'ESO. El que sí que hem de tindre en compte que això és una tendència, que any rere any el Departament d'Educació està realitzant de tancar línies en centres públics. La concertada sempre es queda igual quan no l'han ampliat. En aquest cas es queda igual, no hi ha cap diferència, i es queden en I3 a la concertada, si voleu dir, a la pública d'I3 passem de 175 grups a nivell global a 170 i a primer de l'ESO de 161 a 160. Mentre que a la concertada en I3 hi ha 63 grups concertats i per al curs vinent es queden igual a 63 i a primer de l'ESO es queden a 58. Aleshores, clar, el que nosaltres volem denunciar és una mica aquesta tendència i aquesta visió neoliberal i privatitzadora d'atac contra l'escola pública que any rere any estem venint i nosaltres ja venim denunciant juntament amb famílies i treballadores. El que sí que podem veure aquí és quin és el model de país que vol construir Esquerra Republicana, que s'ompli la boca de defensa de l'escola pública i dels serveis públics, però sempre per la porta del darrere intenten privatitzar i carregar-se els serveis públics. La llei Aragonès que pretenia privatitzar tots els nostres serveis públics ja va ser una avançada i ara ho estan intentant fer per la porta del darrere. I clar, ells s'excusen sempre en els canvis demogràfics, diuen és que hi ha una davallada de natalitat, però clar, nosaltres diem que aquesta dicotomia de si baixa la natalitat hem de tancar línies en centres públics és falsa i és una decisió política. No ens podem fer creure això. Llavors, si baixa la natalitat, per què no baixem ràtios i suprimim concerts? És una decisió política. Llavors, clar, Esquerra Republicana ha de triar si aprofita l'oportunitat històrica que tenim per millorar l'educació pública o aprofita per hard rocks i per mantenir els concerts educatius. I això és una decisió política i s'excusa moltes vegades en el decret de concerts, que regula això i que dona uns privilegis a l'escola concertada, però ells al final estan governant a la Generalitat de Catalunya i estan donant suport al govern estatal. Per tant, no ens serveix d'excusa i si hi ha voluntat política ho podríem fer. Els beneficis aquests dels que parlem bàsicament és que la concertada sempre surt a la preinscripció amb tota l'oferta que té, mentre que a la pública es fan aquests càlculs de la planificació de l'oferta educativa i en base a això es fa la preinscripció i després ja es fan els reajustos.
però la concertada sempre surt a la preinscripció amb tot i ja és, si passen 3 o 4 curs que estan a una ràtio molt baixa, que en principi és més de 14, ja es podrien plantejar el tancament d'un concert. Però té uns beneficis respecte a la pública i uns greuges comparatius molt importants. També ens sorprèn que sempre estan parlant que aposten per la pública i que tenen pensades unes modificacions d'aquest decret, però que el tenen al calaix. Llavors, si tenen al calaix no es poden estar posant d'excusa que és que n'hi ha un decret, vull dir, esteu al govern i esteu donant suport. Llavors, trieu, o trieu l'escola pública o trieu mantindre els privilegis. Després, a nivell laboral, evidentment, cal destacar la pèrdua de llocs de treball que això suposa, tant a nivell de professorat com també del personal d'atenció educativa. Les primeres afectades d'aquestes línies, sobretot, del tancament d'aquestes línies, sobretot en I3, afecta les tècniques especialistes en educació infantil, que és una figura que es va incorporar el 2004-2005 i que estan en principi per donar suport a les aules d'I3. Per tant, si es tanca un grup en I3, les primeres persones que es poden veure afectades són sobretot aquestes treballadores i, evidentment, el professorat i també tot el personal de lleure, de monitor de menjador, d'extraescolars, etc., que també treballen a les escoles i que també poden veure en perill el seu lloc de treball. Després, també ens sorprenen alguns casos, com és el cas de Bràfim, en els quals hi ha una sol·licitud d'absorció de la llar d'infants municipal cap a les escoles. Les escoles que han sol·licitat la incorporació de la llar d'infants a l'escola en l'entorn rural són Almoster, Vilaplana, Bràfim, la Vilella Baixa, la Riera de Gaià, Vilaverd i Riudecanyes. I nosaltres, clar, no estem a favor d'això, per què? Perquè quan es va fer el pla pilot experimental del departament que preveia l'absorció de les llars per part de les escoles en entorns rurals, el que vam veure és que aquestes persones que estaven contractades pels ajuntaments passaven a treballar a l'escola, que és del departament, fent funcions en una escola del departament, després han anat al carrer, a l'atur, sense el reconeixement d'aquesta experiència, llavors tornen a la borsa de treball, se'n van al carrer, van a la borsa de treball del departament, però entren al bloc 3 com si no haguessin treballat mai per al departament. Per tant, no se'ls reconeix aquesta experiència, que tot i estar contractades per l'Ajuntament, estaven treballant en una escola amb funcions de les escoles del departament i llavors les estan abocant a una llarga durada a l'atur. Després, les actuals que estan treballant ara com a tells en les escoles rurals estan realitzant funcions que realment serien d'educadores, perquè estan assumint, per exemple, funcions de tutoria. I això cal denunciar-ho. De fet, nosaltres ara a Tarragona a principis d'aquest mes van realitzar unes concentracions simultànies a diversos serveis territorials denunciant això i també volíem denunciar aquí en la roda de premsa. Un altre aspecte que també volem comentar és el tema dels instituts escola. Una aposta ara del departament és la creació d'instituts escola. Per exemple, és el cas de Vila-seca, que aquests tancaments en principi podrien estar relacionats amb la creació d'un institut escola d'aquí 4 o 5 cursos i també té implicacions això en les condicions laborals, sobretot en el professorat de secundària, ja que aquests centres han de fer horari partit. Per exemple, tenim el cas del Pi del Burgar, que aquest curs també se'ls va imposar aquest horari. I després una cosa també important que volem denunciar és la manca de transparència i l'opacitat amb la qual el departament està realitzant tots aquests tancaments. Per explicar una mica, existeix una taula local de planificació de l'oferta educativa en, no sé si en 9 o en 10 municipis, al Camp de Tarragona, i en aquesta taula local de planificació és on se decideix quines línies es tanquen, quines línies s'obrin, i d'aquesta taula local de planificació de l'oferta educativa hi ha una comissió de participació en la programació de l'oferta educativa. En aquesta comissió, segons la normativa, hauria d'haver-hi representants sindicals. Els representants sindicals no se'ls està convocant des que existeix aquest decret, no se'ls està convocant, i com a Junta de Personal de manera unitària vam entrar un document exigint que se'ls convoqués a aquest organisme, bàsicament perquè és un òrgan que no és decisiu, però sí que fa propostes a la taula local de planificació de l'oferta educativa i també te dona informació de quines són les línies que es preveuen tancar o no i, per tant, també te permet amb una mica més d'antelació poder fer mobilitzacions. Llavors, denunciem aquesta opacitat perquè entenem que el departament ho fa aposta per tindre una mica assegurat que no hi ha mobilitzacions amb més recorregut. Com no pot ser d'una altra manera, la comunitat educativa de diferents centres ha estat lluitant en contra del tancament d'aquestes línies. Hem vist com en cursos anteriors la mobilització de la comunitat educativa ha sigut clau en que no es tanquen aquestes línies i fem una mica una crida també a
a que la gent s'organitzi i es mobilitzi contra el tancament d'aquestes línies i en defensa de l'educació pública, que al final és la de totes i tots. I bueno, ara si vol parlar la Mercè. Bueno, sí, d'entrada dir que en vista de les dades, com que no som evidentment l'única escola afectada, el que ens agradaria és intentar fer xarxa amb tantes escoles com sigui possible de les que estan afectades pel tancament de línies enguany. Hem contactat amb algunes, no totes les escoles tenen potser una AFA o una AMPA forta o suficientment com per plantar batalla. A més, hi ha escoles molt petites, escoles així rurals, que és això, potser no tenen els recursos a nivell de personal com per fer-ho, però ho intentarem. Llavors, us faig una mica de resum del que hem fet nosaltres. Llavors, per segon any consecutiu, a un mes de l'inici de les preinscripcions, és a dir, just el dia 6 de març comencen les preinscripcions, doncs el 6 de febrer se li va comunicar a la direcció del centre que ens tancaven una línia. Llavors, arran d'això, vam començar a mobilitzar-nos. El que hem estat fent és, vam fer tallers de pancartes, vam anar al Tourist Market, perquè hi havia un acte institucional, vam mirar de parlar amb la Noemí Llaurador com a representant aquí a Reus i alhora membre d'Esquerra. No vam tenir una resposta especialment clara. Després vam anar a serveis territorials, ens van dir que no hi havia cap representant, o sigui cap alt càrrec del departament que pogués atendre'ns en aquell moment. I després vam fer la concentració al Mercadal, que va ser molt maco, vam poder assistir moltes famílies perquè era un horari així més apte, més familiar, i vam ser força gent, estem molt contents, i ho vam fer a la Mercadal precisament per traslladar això a la ciutat, és a dir, no és una cosa de la Bitxeta, és una cosa de tota l'escola pública, és important deixar-ho clar, i llavors creiem que era important posar-ho al centre de la ciutat perquè ho pogués visibilitzar tothom. Llavors, en aquest sentit, també posant-ho al centre de la ciutat, hem organitzat per aquest dissabte, dia 2, una concentració, vermut, en protesta a la Farinera. I està tothom convidat, és a dir, no és un acte per les famílies de la Bitxeta, malgrat que neixi del tancament de la línia de la Bitxeta, sinó que és un acte en defensa de l'escola pública. I bé, continuarem lluitant i continuarem organitzant actes. El dia 5 tenim reunió al departament i si el dia 5 no aconseguim una resposta satisfactòria per part del departament, seguirem organitzant actes i no ens rendirem, perquè creiem que no podem abaixar el cap i dir que sí i que estem d'acord a minvar, a fer petita l'escola pública. Llavors, en aquest sentit, això per nosaltres és molt important fer pinya, tant amb les escoles afectades com també amb les altres escoles públiques de Reus, perquè al final els hi acabarà afectant, el tancament de la nostra línia els hi acabarà afectant, encara que no els hi tanquin línies a ells, perquè acabaran havent d'absorbir més matrícula viva de la que hi absorbeixen i això genera més complexitat i perquè, bé, si ara ens ho tanquen a nosaltres, ningú els diu que d'aquí 1 o 2 anys no els hi tancaran línies a ells. Llavors, en la línia del que deia ell, no entenem com pot ser que el departament digui que aposta per lo públic i a la vegada tanqui línies i no toqui la llei de concerts. No ho entenem, no s'aguanta. Més, ara aquesta setmana ha sortit l'anunci de l'acord de pressupostos, s'omplen la boca i estan molt contents que han augmentat un 10% els pressupostos en educació respecte al 2023 i llavors aquests diners on van? Per què serveixen si no és per millorar la qualitat i per enfortir l'escola pública? És que jo no ho entenc. Això està faltant. L'any passat vau aconseguir revertir aquest tancament gràcies a més matrícules, signatures, a aquest procés. No sé si ho esteu tornant a repetir i com està anant
perquè l'any passat vau aconseguir que aquestes matrícules que permetien tornar a fer el curs, però no sé si enguany és possible o està... Enguany, no tinc els números molt al cap, però enguany em sembla que anem per uns 32 famílies que els agradaria inscriure els seus fills a la Vitxeta. Per tant, això segur que és molt més d'una línia, no arriba a 2, però bueno, tampoc... Bé, el que tenim de moment és això. I les firmes molt bé, és a dir, no les tinc comptades però tenim molts fulls plens i això va molt bé i això ho presentarem al departament el dia 5 perquè vegin que no és una cosa nostra, perquè no només han firmat famílies de la Vitxeta, hi ha molta gent. De fet, el dia del cross de la Vitxeta va firmar l'alcaldessa, la regidora, vull dir que hi ha molta gent que no és pròpiament comunitat educativa de la Vitxeta, però que és de la ciutat i que li preocupa i que estan donant suport a això. Per meva, la resta... Vale, doncs moltes gràcies. Molt bé. Si voleu emportar-vos un... Sí, jo m'emportaré les xifres. Anem imprès, eh?